La Bella i la Bèstia. Hi havia un home molt ric, amo d'una flota de vaixells mercants. Tenia 3 fills i 3 filles i eren molt feliços. Però un dia, un terrible temporal enfonsà tots els vaixells. Com que ho van perdre tot, es van posar a treballar a la terra. Les noies feien les feines de la casa. Les més grans envejaven la petita perquè era molt bonica i molt bona minyona. Es deia Bella. Sempre estava contenta. Quan acabava la feina, s'asseia i cantava boniques cançons. Un dia, el pare va arribar tot content. Un dels vaixells s'havien salvat. Quina alegria! El pare anà a la ciutat. Les filles li van encarregar molts regals. I tu què vols? Pregunta a Bella. Jo només vull unes roses, perquè aquí no se'n troben. Les dues germanes van esclarir a riure. El pare, tornant de la ciutat, se li feu fosc pel camí. Començà a nevar i una boira espessa gelava els ossos. S'havia ben perdut. Tot d'una va veure un castell preciós i s'hi va encaminar. El mercader va entrar-hi i tot seguit li va passar el fred. No hi havia ningú. Va menjar de tot. Es passejava per totes les cambres i finalment s'adormí en un luxós llit. L'endemà ja no hi havia neu i els camins eren plens de roses. Llavors es va recordar del regal de Bella i li va acollir un pom. Se sentí un crit espantós. Era una bèstia terrible. «Home ingrat! Com us atreviu a robar-me després del bon tracte? Hareu de morir!» «Oh, bondadosa bèstia, només són unes roses per a la meva filla petita. Doncs porteu-me-la i que mori ella per vos». En arribar a casa, el pare ho explicà tot a Bella. Va dir amb valentia: «Pare, no ploreu. Jo hi aniré, no tinc por». Bella anà cap al palau. Hi va entrar i es va asseure tota esperant la visita del monstre. De cop va sentir-se un soroll terrible. Era la bèstia, un personatge d'una lletjor aterridora. Va passar molts dies. A la nit, tot el palau s'omplia de belles melodies que el monstre componia en honor a la Bella. I ella se'l va començar a estimar. Un dia el pare es va posar malalt. Bella demanà permís per visitar-lo. La bèstia li va fer prometre que tornaria aviat. Bella, tota contenta, va córrer a abraçar el seu pare. Va passar el temps i el pare de Bella ja estava curat. Bella li va dir: «Pare, vaig a tornar al palau, no puc deixar de complir les promeses fetes a la bèstia». Bella s'acomiada del seu pare i s'encamina cap al palau. Enyorava la tendresa del monstre. Quan hi arribà, la música sonà i la bèstia prengué la noia i dansaven a la llum dels estels. Tot dansant sortien al jardí. Bella no podia deixar de mirar els ulls de la bèstia. Eren tan bonics. Se'l mirava i tota la lletjor desapareixia dins la bondat d'aquells ulls. «Voleu casar-vos amb mi?», preguntà la bèstia. Ja no podia veure sense vos. I l'abraçà ben fort. La bèstia desaparegué i la noia es trobà en braços del príncep més gentil del món. I catacric catacrac, el conte s'ha acabat.